La cuina catalana, la gastronomia, també com a sector, s'han convertit, han evolucionat i s'han convertit també en un eix principal, en un dels pilars socioeconòmics i culturals principals del país, al mateix temps que un referent també de la nostra projecció com a país internacional, que ens ha fet créixer i que ens ha donat un nom important arreu del món. Per això crec que era hora de celebrar aquest tercer congrés per donar importància que té i es mereix el sector de la cuina catalana. No descobreixo res si us dic que és imprescindible recordar la responsabilitat que tenim també totes i tots els que treballem en el sector agroalimentari de garantir l'accés dels ciutadans a l'alimentació i que aquests aliments siguin sans, que siguin segurs, que siguin òbviament de qualitat. Aquest compromís implica, sense cap mena de dubte, avançar cap a un sistema alimentari que sigui sostenible i aquest és el compromís que adopta el govern, i no només el govern, sinó que també adopta, com no pot ser d'altra manera, i que treballa dia a dia el departament que tinc l'honor d'encapçalar. Estem treballant des d'aquest departament per elaborar o per definir el que nosaltres en diem el Pacte Nacional per la Política Alimentària de Catalunya, que és un pacte que, entre moltes altres coses, ha de garantir la sobirania alimentària també al nostre país, Catalunya. En l'actual situació, però, és evident que no ens podem permetre que aquest context sigui una realitat i és justament per això que necessitem repensar els models també de producció i de consum per avançar cap a un sistema alimentari, com deia al principi, que sigui, sens dubte, més sostenible. I això passa per treballar i impulsar l'economia circular també al territori i tot el que això representa. En aquest país hem de ser capaços de sumar sinergies, de sumar esforços, si no és evident que no ens en sortirem. I per això avui porto una bona notícia, i la bona notícia, que segurament molts de vosaltres ja coneixeu, és que aquest punt de trobada entre la recerca, aquesta unitat, per dir-ho d'una manera, entre la recerca, entre la gastronomia, la innovació, el camp, la transformació alimentària, etc., doncs la tenim en el Consell Català de l'Alimentació, el que nosaltres anomenem des del Parlament, des del Departament, el Parlament de l'Alimentació, un instrument fonamental per impulsar aquesta nova política alimentària de país que es basa en la producció local d'aliments i en la gestió sostenible del medi, que contribueix, òbviament, també a un altre dels reptes que tenim en aquest departament, que és el de la cohesió territorial, el de fer possible que els nostres pobles, comarques, micropobles, segueixin bategant i segueixin sent font d'oportunitats, perquè bàsicament som capaços entre tots, com a societat, de fer-los dinàmics. Que avui és important també explicar-vos molt ràpidament que impulsem aquest pla estratègic, un altre pla estratègic de recerca, d'innovació i de transferència agroalimentària de Catalunya pel període 2021-2030. I és evident que les conclusions que s'han extret avui d'aquest tercer congrés ens ajudaran moltíssim per configurar aquest document definitiu que marcarà els objectius d'aquest pla. Jo sempre penso que no haurem avançat fins al dia que aquell ciutadà o ciutadana que està degustant un filet de vedella sigui capaç d'entendre que entre ell o ella i aquell filet de vedella sempre hi ha indiscutiblement un ramader, sempre, sempre, algú que ha fet, que ha cuidat o que ha fet possible que aquella vedella produeixi aquell filet. De tots treballant plegats, cuiners i cuineres, administració, però també les escoles de cuina, els centres de recerca, les universitats, les empreses agroalimentàries, òbviament també els mitjans de comunicació, per continuar sumant i continuar fent del nostre país un referent al món. Doncs fem-ho amb l'estómac ple i fem-ho sobretot alimentats amb aquells productes que només el sector primari d'aquest país, que només els nostres pagesos, pageses, ramaders, ramaderes, pescadors i pescadores saben fer. Ajudem-los entre tots també com a societat a guanyar-se dignament la vida, perquè si no es guanyen dignament la vida tindrem un problema tots i totes com a societat, perquè aquest és un sector imprescindible pel país. Moltes gràcies i felicitats.